I el que sí ha començat Ferrocarrils de la Generalitat és a desinfectar els combois de València, de Metro València i el tram d'Alacant amb peròxid d'hidrogen, un sistema de nebulització per a eliminar la presència del virus de la Covid. El tancament avalat pel Centre Superior d'Investigacions Científiques s'aplica 2 voltes cada setmana. Són les 10 de la nit. Arriben els primers trens de Metro València a les cotxeres. 2 nits per setmana, un equip de tècnics especialistes es preparen per a realitzar una neteja especial en tots els combois del Metro de València. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana està desinfectant des de la passada nit els combois de Metro València i el tram d'Alacant. Ho fa mitjançant un sistema amb esta màquina que emet una nebulització de peròxid d'hidrogen i això s'ha de fer davall mesures de màxima seguretat. S'ha de tancar perfectament el comboi i només es quedarà la màquina. Els experts comproven que tot està preparat. Els nebulitzadors instal·lats correctament. El vagó ha de quedar totalment clausurat. El perill d'intoxicació és alt. Amb totes les precaucions es posa en marxa la desinfecció, llançant el peròxid d'hidrogen. El qual se transforma en micropartículas volátiles que quedan suspendidas en el aire y dispersadas a lo largo de toda la volumetría del interior de los trenes y tranvías. Són 14 minuts llançant el desinfectant. Amb este temps s'arriba a totes les superfícies del vagó. Immediatament s'ha de retirar els nebulitzadors i segellar el comboi durant 30 minuts perquè faça efecte el producte. És l'únic procediment certificat pel Consell Superior d'Investigacions Científiques. Lo que garantiza es que cualquier resto posible de coronavirus que pueda existir se erradica al 100% de seguridad con la desinfección. Passats els 30 minuts es comprova que no hi ha perill d'intoxicació per als viatgers. Via lliure a la circulació sense virus.